Però a mi el futbol no m'agrada gens. L'odio. Però com que tinc molts col·legues que els agrada, he hagut d'aguantar molts partits. Fins que vaig descobrir que la meva autèntica passió era boicotejar els partits. Abans de començar el maig, s'ha de deixar clar a tothom que no en tens ni idea. Així, qui és els del Barça? Són els de blanc o els altres? Així, marcant territori. A partir d'allà el que més m'agrada és fer preguntes que no venen al cas. Treure de temes de conversa moments tensos. El Piqué aquest va tenir un bebè, no? Saps que de petit jo també ho vaig fer, un bebè? Per què hi ha gent que li agrada tant la soledat? Són gent que normalment té gats. Luis Suárez té gats? Ara, en sèrio, el programa electoral de Podemos és inaplicable, no? Si no em fan cas... Tinc frases molt efectives per menysprear els aficionats del futbol. Que no entenc com us pot agradar tant veure 22 tios milionaris corrent darrere una pilota. Aquest tio guanya més calés en un any que tot el pressupost de cultura de la Generalitat, home. Va, home, va, que no n'hi ha per tant. Com només el futbol, home. La crispeta? L'únic que he après del futbol és allò que deia el calvo aquell. Persistirem, persistirem. Al final, sempre hi ha algú que t'acaba fent cas. Aquest en Messi és argentí, no? Sí, és argentí. Gol! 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 No l'he vist per culpa teva. Per què vens si no t'agrada el futbol? És que ja n'hi ha prou, home, ja n'hi ha prou. És que no pares de xerrar i quan t'he contestat m'he perdut el gol, saps? Oh, i ara t'estàs perdent la repetició. És que el mato! El mato! Un somni. Ser speaker del Camp Nou i poder comentar aquestes coses amb tot l'estadi. Sí. Benvinguts a l'estadi! No sé què hi foteu aquí, perquè tothom sap que es veu millor